Yakari. El Yakari és aquí, el Yakari és aquí, amb el seu cavall finet, fill del tro, viu com un llampec. Ja és aquí, Amb el fill del tro! ja és aquí, Amb el fill del tro! galopen junts per ajudar els seus amics, els animals. Ja és aquí, ja és aquí, ja és aquí. El vol dels corbs. Cap a la dreta, a l'esquerra. Sí, molt calent. Ai, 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 vigila, Yakari. Cérvol-lent, es pot saber què fas amb un corb sobre el cap? I tu què, noi? També podries vigilar més i no anar amb els ulls embenats. Oh, perdona. Aquest sioc sense cervell. Ah! És veritat que el cérvol-lent sempre fa coses estranyes, però això... m'he espantat i tot. És veritat, no se'l veia normal. Tornem al campament, que segur que passa alguna cosa. Sí, tal com ho sents. El cérvol-lent anava encara més a poc que normalment i el corb que tenia al cap semblava que el manés. Està en perill el cérvol-lent? Sempre s'ha de vigilar amb els corbs, perquè n'hi ha que es poden apoderar de l'esperit de les persones. Pobre cérvol-lent, segur que és el que li ha passat. Doncs l'hem d'anar a ajudar. Sí, teniu raó. Ens hem d'afanyar a trobar-lo. Mira, mira! Oi que sembla el Micmac aquell d'allà? Sí, pues pots comptar què deu haver fet. Anem-ho a veure. Segur que ens divertirem. Ja han aparegut els dos inútils. Hola, Micmac. Què hi fas al cap d'aquests siocs? Que què hi faig? Faig el que vull, vet-ho aquí. I faig fer el que em dóna la gana. Ara ho veureu. Ho sento, però no m'ho crec. Fas el fatxenda com sempre. No em voleu creure? És mentida que es pugui controlar l'esperit d'un sioc. Fatxenda, fatxenda. Doncs ara obriu bé els ulls, que us faré una demostració dels meus poders. Que hi ha algú? Ai, bé. Ara camina endavant. Bé, ara ja pots tirar enrere. Va. Ara fes la vertical. I ara camina pel tronc. Què us sembla? Tenia raó o no? Genial! Me'l deixes? No, i ara? És meu, l'he domesticat jo i és per mi. Egoista! Queda tal, és igual, ja en trobarem un altre. Va, vinga, anem a caçar pípades. Cap on van aquestes petjades? Seguint el cérvol-lent pot passar de tot. Plomes de corb, l'herba aixafada, el cérvol-lent s'ha barallat amb el corb. Cérvol-lent, on ets? Cérvol-lent, on ets? Cérvol-lent, on ets? Mira, uns siocs! És meu!
Jo l'he vist primer. Doncs la nena és per mi. Escolta una cosa, i si ho provés amb el cavall? Però et vols estar quiet, Marrec? Només em vull posar sobre el teu cap. Però jo no vull! Fora, vés-te'n! Deixa'm estar! Prou, vés-te'n! Corbs, que us heu tornat bojos. No, ens ho volíem passar bé. Només li volíem prendre l'esperit una estona. Tampoc n'hi ha per tant, no? El Mic-Mac no ens deixa jugar amb els seus siucs i, esclar, nosaltres què hem de fer? Els éssers vius són objectes o joguines? Un ésser viu pot agafar un altre ésser viu i aprofitar-se'n? Un ésser viu abusat del seu poder sobre un esperit feble i vosaltres el voleu imitar? Gran àguila, saps on és el cérvol lent? Ells t'hi portaran, que ho saben molt bé. Així us podreu fer perdonar, Corbs. Va, de pressa. El Mic-Mac és capaç de qualsevol cosa. Segueix-nos, Yakari. Anem-hi volant! Sóc el Mic-Mac i faré realitat el que sempre he somiat. Ser el corb més genial i més creatiu. El més gran, crearé el primer home volador. És allà! Ja el veig! Corre, fill del tro! No, para, Mic-Mac! És un insensat! Enrere! Deixeu-me demostrar que sóc tot poderós! Volarà! No, Mic-Mac! Caurà daltabaix! És veritat, la teva insensatesa el matarà. Ah, sí? Bé, d'acord, però no calia enfadar-se tant. Yakari! Actua, però de pressa! Cérvol lent! Cérvol lent, respon! Sóc jo, el Yakari. Mic-Mac, què li has fet a aquest home? Us ho explicaré. L'altre dia estava volant per damunt de la praderia. Volava cap aquí, volava cap allà, i de sobte vaig veure un home llargarut que em mirava. Primer no em vaig fer cas. Maco el corb. I llavors aquell pallús va començar a riure's de mi. Maco el corb. Per tornar-m'hi, i vaig voler prendre el pèl a ell. Hola, corb maco. Escolta, veig que vols aprendre a volar. Sí? Què? Corb maco. Doncs espera't un moment que ens ho passarem la mar de bé. Dibuixaré un cercle màgic al teu voltant. I que rigui bé qui rigui darrer. Apa! A partir d'aquest instant... No! El teu esperit serà meu. Faràs tot el que t'ordenaré. Ara començarem l'entrenament caminant una estona. Endavant! A la dreta, a l'esquerra, recte... Has de vigilar! Era ell el que volia volar. No parava de moure els braços com si fossin ales. Jo només el volia ajudar. Escolta, Mic-Mac, que et penses que som rucs o què? El que volies era prendre-li el pèl. Ara només pots fer una cosa. Alliberar-lo immediatament.
Ara mateix et despertaràs. S'ha despertat. Ja està. Ara ja és lliure. Cervolent! Yakari. Ja tornes a ser el cervolent. Heu de reconèixer que tinc un gran poder. Mal als peus. Au, va, era fàcil. Has triat l'esperit més dèbil. Amb el Jacari no te'n sortiries pas. Mal als peus, cervolent mal als peus. Per què? Mal als peus. El Tribunal dels Corps ha condemnat el Micmac a estar-se aquí fins al canvi de lluna. Ah, m'és igual. No durarà gaire. El canvi de lluna és molt aviat. Ha de ser fantàstic poder volar.